Avui vull parlar-vos de les primeres cartes que vaig escriure. El primer que feia era un diari, però vaig decidir durant el diari escriure cartes a totes aquelles parts de mi, a tots aquells sentiments que em feien mal, que em frustraven, i avui m'agradaria llegir-vos part d'aquelles cartes. Avui és un dia estrany i et vull escriure a tu, la meva frustració i la meva culpabilitat. Veu aparèixer fa molts anys a la meva vida en silenci i discretament, acomodant-vos dins meu, col·locant les vostres coses. Era massa jove per entendre que el que fèieu no era de manera positiva, sinó tòxica, i no sortíeu quan tocava, sinó quan menys mereixia la vostra presència. De nou estàs tornant a dominar la meva vida. Sé que sovint he de sentir el teu sentiment quan faig mal a algú, però per què m'apareixes tan intensament ara quan no he fet mal a ningú ni he fet res? Estimada Maria, tu encara no em coneixes. El meu nom també és Maria i tinc 29 anys. Soc la teva jo del futur. Sé que esperes que en aquesta carta un mar de notícies, i les tindràs. Sento i em disculpo decepcionar-te i no ser jo el que esperes amb un futur estable, i encara que aquesta carta és per tu, el meu jo del passat, no tens la culpa de res.